Bé, anem a utilitzar avui en lloc d'un sensor, simplement un polsador. Un polsador que quan jo li dono, apreto, s'encén o s'apaga. A l'apretar, vull que s'encenga la llum o no. Bueno, pues si no apreto, s'apaga. El circuit està muntat de la següent manera. Està fet una resistència aquí de 10.000 ohms, molt alta, és pull down, com ho fem normalment. Aquí, entremig, entre el terminal i la resistència gran, li poso aquí a la digital 2, la sortida digital 2, i l'altra poteta la posem a massa, a 5 volts, perdó. Després l'altre, tenim aquí 220 i el LED connectat al 13. Ja està, no hi ha res més. Anem a veure com funciona com està fet el codi, que simplement aquí posem la lectura, aquí cabrà tot, que es veiga millor. Tenim aquí, establim l'estat del botó, per renombrar-ho, posem estat polsador, del polsador, i tenim que ens dona la lectura de l'estat del polsador, que la lectura de l'estat del polsador és o 0 o 1, no hi ha terme mig. Per això és digital, no hi ha... La lectura digital és a high o low. Ara, si volem que quan apretéssim s'encenga la llum, doncs li hem de posar que quan apretéssim, quan està el botó apretat, que és el high, li arriba s'encenga, si no fem al revés. Fem simplement un bucle de si fas això, s'encén la llum, i si no, fica apagat. I ja està. Anem a veure. Engego, apreto el polsador, s'encén, s'apaga. A l'apretar podríem posar molts més polsadors, però la veritat que són molt útils l'ús dels polsadors. És com si fos un sensor. Apreto, engego. Bé, doncs moltes gràcies per la vostra atenció.